Aquest claustre del segle XVII és ara el pati interior del Palau de la Capitania de Barcelona. La història de l'edifici es remunta al segle XIII, quan va començar la construcció del convent de l'Ordre de la Mercè. El primer edifici es va derrocar i es va construir el palau actual, que amb el pas del temps ha patit diverses remodelacions. En 1600 se construyó un convento, en 1849 se decide que sea la sede de Capitanía General y en 1929 se hace ya la gran remodelación, siguiendo siendo la Capitanía General. ¿Qué pasa? Que el puesto o cargo de Capitán General de Cataluña ya hace años que no existe como tal, antes la estructura militar era diferente. Dins l'edifici, l'escultura El desconsol de Josep Llimona als peus de l'escala d'honor porta al pis superior on s'hi troben el Saló Rosa, amb quadres de cosacs, el Saló Gris i el Saló del Tron. Es el sitio donde los actos institucionales de mayor representatividad del capitán general antiguamente y actualmente se realizan aquí. Aquesta sala custodia grans obres d'art com aquests 6 quadres que representen els primers reis borbons, entre ells Felip V i Ferran VI, o aquest rellotge del segle XVII. Tocant al Saló del Tron, dins les dependències, també s'hi troben relíquies com aquesta taula. Es de los objetos más valiosos que tenemos aquí, concretamente porque era una mesa que utilizaba Alfonso XIII en sus despachos en Barcelona. La verdad que siempre paso por acá porque vivo por acá cerca, pero nunca estaba abierto y ahora no, lo vi y muy lindo. No había pensado mai que sigués tan bonito por dentro, porque por fuera, claro, es una cosa de l'exèrcit y sembla que sigui una caserna d'aquelles, no, no, es preciosa. Són poques les vegades que aquest edifici s'obre al públic. Aquesta diada de Sant Jordi l'han visitat més d'un miler de persones.